Bé, seré breu perquè l'últim de parlar, doncs, els anteriors ja han fet gairebé explicació de moltes coses que pensava dir. En tot cas, tres qüestions claus abans de passar al debat. Primer, crec que els que tenim uns quants anys, i aquí hi ha persones que tenen força experiència política al camp independentista, que han passat per diverses organitzacions, jo crec que en els darrers 40 anys, 68-2008, hi ha hagut diverses etapes en l'independentisme. Hi ha una etapa de la transició del Front al PSAN, després l'etapa de NDT Terra Lliure, el 91 l'etapa d'Esquerra, que crec que finalitza enguany, tot i que Esquerra continuarà existint, però com a agent operatiu revulsiu de la política catalana, Esquerra no és un agent que tingui aquestes característiques. Per tant, el 2009 hi ha una crisi d'Esquerra, però és una crisi més profunda i estem a un canvi de cicle polític, que hem de bastir un nou projecte polític, perquè no solament és una crisi organitzativa d'algun partit en el qual han militat els que som aquí, o quasi tots, sinó que crec que enguany també hi ha hagut una sèrie de circumstàncies que ens fan veure que la nostra vida política com a poble necessita una regeneració. En un any de crisi econòmica greu al nostre país, que ens afecta a tots com a ciutadans i com a treballadors o com a empresaris, i en un país que teòricament governa una esquerra tan abstracta que no és incapaç de plantejar cap, ni solament ni teòricament, cap assaig polític de cap socialista, de cap dirigent d'iniciativa. No hi ha hagut cap plantejament polític de canvi, ja que estem teòricament governats per un tripartit que fa polítiques socials, no hi ha hagut cap alternativa i cap anàlisi de la crisi social i econòmica que vivim, el qual demostra, i que ens acusen els independentistes de viure en la vaguetat i de pas tenir abstraccions, de que la vaguetat la dona la incapacitat de passar de l'abstracció a les polítiques concretes. En el terreny educatiu, els que sou mestres, segurament aquí n'hi ha uns quants, sabeu que hi ha una crisi de valors, de crisi de continguts, de crisi de model d'ensenyament. També enguany hi ha una crisi, s'ha fet evident que els sindicats espanyols que actuen a Catalunya són uns instruments del poder i del poder estatal, que no responen més que els interessos de les burocràcies que es perpetuen, i que tampoc en aquest àmbit hi ha hagut, en clau nacional ni en clau política o sociopolítica, cap resposta dels sindicats, UGT i Comissions Obreres. Per tant, no solament és un determinat model d'independentisme, que és el que representava Esquerra fins ara, que fa crisis. Hi ha una sèrie de crisis, a part de la regeneració ètica i política, que és el país, com diu l'assaig del Xavier Roig, que té el més alt nombre de servidors públics, jo soc funcionari, però no m'estic de criticar el fet que el nombre de funcionaris de mig i baix nivell al Parlament de Catalunya és el més alt de tota Europa, el qual és un símptoma de poca salut política. No vol dir que els funcionaris no puguin ser diputats, però el que comporta aquesta tria, i a més fossin funcionaris d'èlit, però normalment no és aquesta la condició. Per tant, hi ha model de regeneració, model que s'atolera un nivell de frau ètic i polític que és inadmissible a un país que vulgui canviar realment la profunditat de les seves estructures. Per tant, no m'estenc en aquesta qüestió, crec que hi ha un canvi de cicle i aquesta conjuntura del 2009 l'hem d'aprofitar per reconstruir un nou model de projecte polític. Crec que no hem de defugir de fer un esquema clàssic d'un partit i una candidatura que es converteix en la candidatura electoral. Hem d'anar cap a una societat moderna, tipus europea, seguint els exemples de l'agrupació de voluntats que ha aconseguit Obama als Estats Units, o a Europa, a França mateix, les coalicions que els verds mateix, els europeus, han tingut un bon resultat, fruit d'una aglomeració de complicitats, de col·lectius que en un moment determinat nosaltres no ho hem de fer amb caràcter conjuntural, sinó amb caràcter estratègic, sumen voluntats per obtenir un bon resultat. És a dir, traduït, i aprofitant que l'expresident Maragall està aquí, crec que l'única que li conegui jo dels idees que ha plasmat, que m'ha agradat, és aquella que va dir del Partit Demòcrata Italià, perquè les anàlisis que sempre he fet de la realitat catalana han sigut espanyolistes. Del Partit Demòcrata Italià deia, i és cert, que és un partit que no ha tingut fortuna en la seva trajectòria, però sí que té un mètode de configuració d'aquest partit, que és una agrupació de partits, en la qual sí que és aprofitable per una societat com la catalana actualment, que hi ha moltes plataformes, entitats sociopolítiques, que han de confluir en aquest projecte que han de construir una alternativa electoral. Jo crec que un mètode per aconseguir una unitat, que no ha de ser necessàriament una unitat orgànica, no tothom ha de formar part d'un partit a l'estil clàssic, però sí que han de tenir una unitat estratègica a la qual s'hi pugui participar en diversos graus de compromís. Vull dir amb això que, per posar un exemple, si hi ha una candidatura, i és una proposta personal, els candidats que han de presentar aquell projecte polític ha d'estar clarament definit amb uns punts i amb uns compromís de les persones que s'hi presentin,
insubornables i públics ha de ser, per exemple, amb una votació directa, com feia el Partit Demòcrata Italià, de totes les persones, de totes les entitats que decideixen formar part d'aquest projecte polític, que triïn doncs, unes primàries internes, que és una cosa saludable perquè demostra si tens consens intern és molt més possible que el tinguis consens social perquè perceps les persones triades connecten amb la societat a qui l'han de representar. Jo crec que per parlar d'unitat, no en el sentit que deia anteriorment estratègic, sinó en el sentit operatiu, un dels mètodes que evita discussions de cafè, pactes sota taula, assegurar noms a les llistes, etc. Tota aquesta qüestió que és de la vella política que nosaltres hem de prescindir, mètodes democràtics n'hi ha, i aquest de l'experiència del Partit Demòcrata Italià crec que és il·lustratiu, que evita situacions que semblen a priori difícils de solventar. I, finalment, repetir que ja s'ha dit anteriorment, jo crec que estem en un moment, una cruïlla històrica, perquè mai com ara s'havia fet evident l'espoli i l'opressió nacional de l'Estat sobre el poble català, i en canvi la resposta no ha sigut mai tan baixa com ara. Jo crec que hem d'invertir aquesta situació i convertir el conflicte polític Catalunya-Espanya en una oportunitat al preludi de la nostra independència. Res més. Gràcies a tots els ponents. L'Antoni Strubell ja ens havia avisat que ell ara tenia un altre acte, que ell era